fet d'estudiar el grau en Dret crec que és una carrera indispensable per entendre la societat, per entendre els canvis jurídics en els que ens trobem diàriament i crec que és una carrera essencial. Destacaria de la Universitat de Lleida en primer lloc el fet de que és una universitat molt familiar, molt acollidora. Des del primer dia en el que entres a primer de carrera et sents molt acollit i la veritat que el professorat també t'ho transmet. El batxillerat, que és l'edat on normalment s'ha de començar a elegir carrera, és també l'edat on jo, com tants altres, em vaig començar a involucrar una mica més en política, en moviments socials, i em va semblar que Dret era una carrera en la que podia tenir un efecte positiu i realment tenir com que la meva feina tingués un impacte en la vida de, ja sigui no en la societat en general, sinó en les vides de les persones. Jo em vaig decidir estudiar aquest grau, segurament com per una mica un ideal de justícia. En el moment en què vaig haver de prendre la decisió, pensava com una forma de contribuir a la societat. També va ajudar que a la meva família hi haguessin hagut precedents abans de gent que s'ha dedicat a les ciències jurídiques i vaig prendre aquesta decisió, de la qual estic bastant convençut que va ser encertada. És increïble i la veritat que et deixa molt preparat, considero personalment que et deixa molt preparat i preparada per a poder entrar al món del màster i doctoral amb els coneixements suficients i sense por. El bo de la carrera de Dret és que una mica quan vas avançant en els cursos te'n dones compte que és molt més ampli del que havies pensat en un principi. I és que al final és una carrera que et dona un bagatge per la vida. M'ha facilitat l'arribar a aconseguir unes pràctiques que començaran breus a la delegació del Govern de Catalunya davant la Unió Europea. I en un futur pròxim treballaré en el món de la cooperació. Sembla que és un món que potser està una mica allunyat de les ciències jurídiques, però justament ha sigut aquest aprenentatge el que m'ha ajudat a estructurar una mica aquest pensament i a tenir les eines per poder aplicar-les en aquells estrats socials en què segurament fan més falta.